Som ja al meridià de la campanya electoral. Diumenge 25 hi haurà eleccions. Mentre, dies d'intensa activitat política. Els partits miren d'aconseguir aquells vots que encara no tenen clar cap on anar. La CUP va ser la més matinera en portar un acte a Cardedeu. Sota el lema és l'hora del poble, diumenge 11 van venir a xerrar en Quim Arrufat i en Julià de Jòdar, tots dos a la llista de la CUP per Barcelona, que van venir a parlar, a escoltar i a debatre davant d'una cinquantena llarga de persones. La CUP també utilitza el «ho volem tot», que es pot trobar a les xarxes socials i que fa referència a la voluntat de no rebaixar continguts a l'hora de plantejar propostes i objectius polítics. Bé, les candidatures d'Unitat Popular ens presentem en aquestes eleccions amb altes expectatives. Pensem que és molt possible entrar. Pensem que no només és possible, sinó que és molt necessari que hi hagi una opció d'esquerra rupturista, una opció popular, una opció en pràctica política al carrer, no només a les institucions, i aportem tota l'experiència política de la lluita al carrer i dels ajuntaments doncs, en aquesta proposta electoral que fem pel 25 de novembre per impulsar definitivament la independència dels Països Catalans i plantejar doncs, un qüestionament sever de les polítiques de retallades que s'estan fent des dels governs i des d'Europa. Convergència i Unió va fer el seu desplegament dilluns a Mercat i fent honor al seu lema, la voluntat d'un poble, fem-ho possible, van passejar acompanyats per en Jordi Turull, parlamentari i bellesar de parets, escoltant i conversant amb els vilatans que se'ls van acostar. El seu missatge, diuen, és la voluntat que tot Catalunya expressi lliurement com vol el seu futur per aquests 4 anys. Bé, nosaltres aquests dies el que estem és apel·lant a la gent de que en un moment excepcional que plantegem prendre una decisió excepcional hi hagin actituds excepcionals per un resultat excepcional. No? Nosaltres volem que el president Mas tingui un suport que li permeti seguir liderant doncs, aquest procés, que ho faci amb totes les garanties, però sobretot que ho faci carregat de força i legitimitat. I la força i la legitimitat en democràcia la donen els vots. No? I per això nosaltres voldríem i ambicionem que el president Mas, més que Convergència i Unió, perquè això transcendeix les sigles, tingui aquest suport. A partir del dia 25, doncs, començar ja a preparar el que ha de ser la consulta, que és el nostre gran compromís amb el poble de Catalunya, per sortir del sot on estem, per agafar el nostre propi camí, perquè els catalans generem prou recursos com per no haver d'estar passant el que estem passant. Dimecres va ser el torn del Partit Popular, que va inaugurar local a la nostra vila, al carrer del Rei en Jaume, i en van voler fer un acte festiu de la inauguració, amb la presència de militants i simpatitzants de Cardedeu i de la comarca, que van acompanyar els dirigents locals i en Manuel Reyes i la Maria José García, integrants de la llista del PP a Barcelona. Inaugurem la seu del Partit Popular avui, i era una cosa que teníem prevista ja des de les últimes municipals i ara teníem encandilada i mig preparada, el que passa que no estava oberta i avui formalment, aprofitant el tema de campanya i quin millor moment que ara, doncs, fem una inauguració i convoquem una mica a tothom i estem molt contents de que la gent de Cardedeu ens respongui. El PP, que es presenta aquesta campanya sota el lema Catalunya sí, Espanya també, reclama el vot per poder frenar les opcions independentistes. Bueno, nosaltres creiem que el dia 25 de novembre tenim una oportunitat molt bona perquè el poble de Catalunya doncs, surti a votar i voti per sortir de la crisi econòmica, per sortir d'aquesta situació que malauradament molts catalans estan patint. No? I per tant, nosaltres creiem que és molt important doncs, que Catalunya sigui forta dintre d'una Espanya forta i per tant nosaltres creiem que el dia 25 de novembre el Partit Popular obtindrà un molt bon resultat, perquè nosaltres estem molt centrats precisament en les necessitats que tenen la gent, les dificultats que estan tenint. Nosaltres creiem que el que ara toca, el que ara és més important, no és la independència, sinó anar units per poder sortir de la crisi econòmica. No? Esquerra Republicana de Catalunya va muntar els 2 dissabtes de campanya una paradeta informativa, primer a la plaça de Joan Alzina i després a Sant Corneli, convidant a cafè i a xerrar els vianants que se'ls acostaven. Esquerra té com a lema per a aquestes eleccions un nou país per a tothom, que diu que resumeix 2 conceptes clars, el full de ruta cap a un nou estat d'Europa i una nova manera de construir el país des de l'esquerra. Doncs bé, la campanya està sent bastant intensa. Justament aquest dilluns hi haurà el Junqueras a Granollers, en l'acte central de campanya al Vallès Oriental, i pel que estem copsant sembla que la gent ja valora molt bé en Junqueras. El projecte d'Esquerra ja fa molts anys que estem picant pedra per la independència, i a veure doncs, si aquest 25 de novembre finalment això és on se'ns reconeix i Esquerra fa un bon paper i, evidentment, podem aconseguir la fita de, si no guanyar les eleccions, doncs a mi esdevenir segona força al Parlament. Ara solament resta esperar diumenge per veure com els ha anat a tots plegats. Què penses que s'hagin avançat les eleccions?
em penso que per motiu em sembla bé, però no crec que l'aprofitin pel que s'han avançat. Vale. Per la diada, que és en teoria el motiu que s'ha donat, i per la independència de Catalunya. Bueno, pues, no sóc política, no m'agrada la política, llavors considero que si ells ho han fet potser serà per alguna cosa, encara que jo no l'entenc. Moments en què sí, que no cal esgotar la legislatura per fer eleccions, sí. Doncs, bueno, penso que és bastant una xorrada, perquè bàsicament han gastat molts diners en fer les campanyes publicitàries i, bueno, aquests diners es podrien estalviar o invertir en una altra cosa. Vale. Doncs em penso que està molt malament. Han escurçat el període de mandat que tenien, de 2 anys, perquè no aconsegueixen, doncs, resoldre els problemes econòmics. I a darrere de l'avançament de les eleccions hi ha això, una impossibilitat, una incapacitat d'ajudar la gent a sortir-se'n. Per això ho van fer. I han polititzat tot això d'una manera que no té res a veure amb el problema real, que és un problema econòmic, i de la gent que s'està passant malament, es queda sense casa, tenen molts problemes. Aquí al costat tenim Càritas, amb 200 famílies de Cardedeu que no tenen ni per menjar ni per res. Per això dic que és un problema purament d'incapacitat de gestió política i econòmica de la crisi que tenim. Que sí, que s'havia de fer. Penso que s'ha de fer perquè, bueno, ja ha arribat al punt, doncs, que algú s'ha de fer, si no es pot estar. Doncs ens sembla molt bé. Ens sembla molt bé. Que s'hagi adelantat, però sempre i quan saquen a los deudores que tienen en el Estado. Es lo que tienen que hacer, sacar los que tienen la deuda ahí. Que son los primeros que tienen deuda. Jo estic content de que s'hagin avançat les eleccions i, a més, podem ser catalans independents. En principi em sembla que les eleccions s'havien d'avançar, perquè arrel del que va passar l'11 de setembre era important que es tornés a copsar l'opinió del poble, tal com es van desencadenar els esdeveniments just la setmana després. Ho trobo molt bé, crec que era el moment per fer el que s'està fent ara, i tant que aniré a votar per la independència, lògicament. Aniràs a votar? Ui, tant. Vull ser un mes que doni la meva opinió de que sí, que vull que siguem catalans independents. I naturalment que aniria a votar, sí. Sí. Jo no. M'ho estic pensant. Aniràs a votar? Sí, i tant. Aniré a votar. El demés, com que llavors s'ho arreglen a la seva manera, doncs ja. Sí, però el meu fill, que té 16 anys, li regalo el vot, perquè ara, amb tot això, la independència és dels joves, i jo ja li regalaré el vot. Per tant, no sé què decidirà el meu fill, que tinc que votar jo. Si aniré a votar, sí, aniré, i crec que és important que ho fem tots.